És dilluns, aquí a la tarda és dia de valors actius i no sé què imagineu quan algú parla de futurisme, què és el que us ve al cap. Potser molts de vosaltres recordeu la pel·lícula Minority Report protagonitzada per Tom Cruise. Doncs bé, tot aquell univers és una mica més a prop amb l'últim invent de l'empresa catalana Digalix. Axel, de què estem parlant exactament? Doncs ve a ser una taula, però no una tauleta ni un smartphone, sinó ben bé una taula tota la vida, el que coneixem com una taula de menjador perfectament, però amb la particularitat que és totalment interactiva. És la X-Table i, com bé deies, l'ha dissenyat l'empresa Digalix. Si us sembla, coneixem una mica més d'aquesta empresa barcelonina. Creada el 2008 a la capital catalana, Digalix compta actualment amb 5 socis, tot i que té un equip de treball d'unes 10 persones que varien segons els projectes. És una empresa, per tant, petita però sense complexes. Demostren que per fer tecnologia avançada no cal ser americà o asiàtic i tampoc una gran multinacional. El seu producte estrella és la X-Table, de la qual en descobrirem tots els detalls ara mateix. Als estudis de la xarxa de Barcelona avui ens acompanya el Toni Mayorgas, és el director executiu del Digalix. Toni, molt bona tarda, com estàs? Bona tarda, molt bé, encantat d'estar amb vosaltres. Com hem d'imaginar aquesta X-Table? Doncs la X-Table, la imaginació és fer la conversió de lo que seria una taula convencional a convertir-la en una taula totalment interactiva, multitats i col·laborativa. O sigui que realment tinguem en un gran format el que a vegades fem una mica la broma, no?, de que és una mega tauleta. Perquè això és una cosa que tu inventes o que vas veure algun país i de cop i volta vas dir això ho haig d'importar a Catalunya? Nosaltres, la X-Table és una mica el concepte, el producte estrella que volíem fer quan vam crear Digalix, que ho vam fer el 2008, i en aquell moment s'estaven fent algunes experiències de gran format amb multitats, però s'estaven fent encara amb tecnologies de retroprojecció, que tenien uns condicionants d'ergonomia. Llavors, diguem-ne que nosaltres ens vam posar a treballar per realment poder superar aquesta tanca d'ergonomia i per això vam conceptualitzar que volíem fer una taula que fos totalment plana i que pogués ser de, no sé, per exemple, amb 55 polzades, que és el que estem ara realment fabricant com més estàndard, no? Que puguem estar 4 persones o 6 persones còmodament treballant al voltant d'aquesta taula i alhora. L'Axel m'ha ensenyat un vídeo on pots veure aquesta taula i pots veure persones jugant al parxís. No sé si ens podries explicar una mica quines possibilitats té aquesta taula, què ens permet fer? Doncs les possibilitats són moltes, no? Diria que infinites, no? Com juguem una mica en el vídeo de presentació de l'empresa, perquè de fet al crear una finestra tan gran per interactuar amb diverses persones alhora, el fet és que realment aquí pots treballar amb qualsevol aplicació, no? Podries estar obrint navegadors, a l'hora que comparteixes amb algú altre una aplicació que està obrint, tens aplicacions d'oci i de jocs, com has pogut veure en aquests vídeos. Hem estat recentment al primer saló de joc d'aquí a Barcelona de jocs de taula, el Saló Dau, i en realitat té aplicacions de joc, té aplicacions de treball, té aplicacions inclús per la gent gran, perquè estem treballant també que abans del que ens sembla podríem tenir la taula de casa convertida en una finestra per socialitzar, per tenir en connexió a les persones de gent gran i que amb un entorn intuïtiu per ells, no? Que és una clau en tot el format interactiu. Toni, tinc entès que a més la X-Table és multiplataforma, és a dir, funciona amb totes les aplicacions possibles. Correcte. Des de que vam crear el producte, el que volíem era, evidentment, aportar el nostre valor, aportar la nostra tecnologia, el nostre software, per fer la interpretació del multitats, també de l'electrònica, que l'hem desenvolupat nosaltres aquí a Barcelona, però evidentment hi ha una sèrie d'elements que són estàndards, que són de tercers, i el que volíem era compatibilitzar-nos amb qualsevol d'aquestes plataformes per no dependre d'ells en quant a les decisions estratègiques de desenvolupament. Llavors, realment, la X-Table pot funcionar sobre un entorn Windows, Linux o iOS, sense cap problema. Comentaves que això és el vostre producte estrella, la X-Table. Vau començar a treballar-hi el 2008, si no tinc mal entès. Quant temps es tarda, bàsicament, en desenvolupar aquest producte i quin és el procés que feu? Com ho feu? Molt bé, doncs el procés que s'estableix és des de la conceptualització, que
ja et dic que quan vam crear DigaliX veníem d'altres experiències, d'altres empreses on treballàvem també els equips que després hem portat a DigaliX, però diguem-ne que quan creem DigaliX ja teníem la idea, el concepte de que volíem fer aquesta taula, i llavors a partir de crear el concepte, de constituir la societat, a partir d'aquí va començar tota la feina d'enginyeria, de disseny del que seria el hardware, l'electrònica i el disseny industrial de la taula, i diguem-ne que el primer any i mig ve a ser tota la fase de disseny, de plantejar les maneres per poder finançar tot això. O sigui, nosaltres ja teníem d'altres projectes audiovisuals interactius que estàvem desenvolupant, però la clau estava en trobar el finançament suficient com per poder passar a la fase de prototipatge i arribar a la fase de producció. Llavors, en el seu moment, el 2010, aconseguim que el Ministeri d'Indústria, a través de CEDETI, amb un plan Neotec, ens avali aquest projecte, com que és un projecte innovador, i a partir d'aquí doncs, ens dona una empenta per accelerar aquest procés i durant el 2010-2011 vam fer totes les fases de prototipatge i a finals del 2011 ja estaven comercialitzant les X-Table. Perquè quin és el preu? Quan costa una X-Table? Doncs una X-Table ara mateix estem amb diferents models, diferents mides, i et diria que la finestra més o menys de preus estem a partir dels 6.000 euros fins als 9.000, 9.000 i pico, depèn dels acabats, de la personalització que sempre fem nosaltres a nivell de hardware i de software per cada client. No és un preu econòmic, o sí, depèn del producte, però em refereixo que és una quantitat de diners important. N'heu venut moltes? Doncs ara mateix tenim instal·lades, per tot Espanya, tenim instal·lades més de 35 unitats. O sigui que realment en un any hi ha hagut una bona receptivitat d'això, i et diria que amb el tema aquest del preu, no? Que evidentment per la tecnologia que és tan sofisticada, et diria que estem amb un preu molt competitiu envers el que es pot trobar al mercat que pugui ser semblant, encara que no arribi a les prestacions de X-Table, però el que hem treballat també és el fet de que la X-Table pot estar en entorns públics on pot arribar la gent a fer-la servir sense que de moment, evidentment, te la puguis comprar per casa, no? Clar, perquè de moment qui us les ha comprat era sector públic o era per a ús privat? De moment, doncs, en el sector públic, no? El sector de l'oci i la restauració hem fet coses, hem treballat amb empreses com pot ser Cirsa, que és un referent important. A nivell de museus hem treballat en projectes amb la Fundació La Caixa, hem estat a Caixa Fòrum, hem estat també al Museu de Belles Arts de Bilbao. Diguem-ne que hem fet un ventall amb empreses que ens han permès posar a l'abast de tothom aquestes X-Table. Clar, no sé com les heu comercialitzat en aquest sentit, és a dir, si algú vol aconseguir una X-Table, vol personalitzar-la fins i tot, s'ha de posar en contacte amb vosaltres? Sí, nosaltres hem fet tota la comercialització, hem posat a internet informació de catàleg de producte, de referències, i des de que vam acabar la fase de prototipatge doncs vam establir els contactes amb empreses que nosaltres pensàvem que eren claus per poder tenir aquest tipus de producte. Teniu competència dins d'aquest sector? Tenim competència, el que passa és que encara la competència que hi ha es podria comptar una mica amb els dits de la mà, no? O sigui, realment, a nivell mundial, sona molt fort dir-ho, no? Però a nivell mundial en realitat no són més de 6-7 empreses que estiguem creant un producte global, que realment acabi sent una taula que faci que el software estigui preparat per explotar les seves capacitats de multitats, etc. O sigui, sí que et trobes integradors o trobes gent que converteix en interactiu un dispositiu, però no amb el nivell de sofisticació que nosaltres estem treballant. Ens explicaves al principi d'aquesta entrevista, Toni, que vau estar al DAO a Barcelona, que és el primer festival de jocs de taula. Com va anar? Doncs va anar fantàstic. La veritat és que la gent va jugar molt amb la taula, vam tenir famílies senceres, els nens, i la veritat és que estem molt contents de com ha anat tot això, de com s'han ajuntat una mica tot, no? Nosaltres aportant una tecnologia, una nova finestra perquè els desenvolupadors de jocs de taula convencionals vegin que tenen un salt
a fer, i dins d'una plataforma que és col·laborativa, o sigui, quan fèiem les converses amb ells, amb els creadors de jocs allà al saló, doncs una mica el que més agradava era això, no? Que ja no és un joc pensat de taula passat a un dispositiu que fa servir algú de manera única i personal, sinó que realment ho poses a l'abast de poder compartir el joc amb més persones. Què deia la gent, les persones que van tenir l'oportunitat de provar aquesta X-Table? Bueno, doncs la majoria dels comentaris a nivell particulars i famílies les volien per Reis. Per Reis. I estaven disposats a comprar-la, eh? Saps, això ja no sé, si era realment havia de ser qüestió dels Reis. Clar, diries que va més dirigida a un públic adult o a un públic infantil? És a dir, per exemple, clar, qui l'ha de comprar són els pares, naturalment, és gent adulta, però pels nens pot ser interessant també a l'hora de jugar? Clar. A veure, en realitat la X-Table seria per totes les edats i el que ens ha demostrat l'ús que se li ha fet fins ara, en aquest any i mig, doncs realment ha demostrat que hem tingut molts escolars treballant a la X-Table, perquè hem tingut referències com el Museu MIBA de Barcelona, el d'Invents, on la tenen a l'aula en el que fan sessions per emprenedors, per nous inventors, que són nens petits que estan aportant ja idees, i allà tenen doncs, l'exposició del museu, reflectida també a la X-Table, i els nens, evidentment, no cal que els expliquis com funciona allò, perquè realment es posen a sobre de la taula, a sobre literalment, i te la saben fer servir fantàstic. Però estem molt contents també de que, independentment de que es treballi a nivell d'empreses, a nivell de grups de treballs d'empresa, que també han tingut peticions, i és un ús professional, estem molt contents també de que hem tingut experiències amb gent gran i la gent gran li ha agradat molt i l'ha sabut fer servir. No? Crec que és el repte que tenim de cara al futur, no? Que la tecnologia estigui a l'abast de tothom, independentment de la seva edat. Gent gran que l'ha utilitzada per jugar també? Sí, l'ha utilitzada per jugar, l'ha utilitzada per informar-se a nivell d'exposició per museus. Doncs van posar a l'abast a l'exposició de la Croix, de la Fundació La Caixa, van posar a l'abast allà una sèrie d'interactius i veient les obres en alta definició i realment molt contents, no? De que s'apropaven, seien, es posaven davant de la X-Table i jugàvem amb ella. Toni, a banda d'aquesta X-Table, des de Digue-li X també teniu altres projectes, altres productes. Explica'ns-en alguns, fes-ne 5 cèntims. Molt bé, doncs Digue-li X, com us comentava, sí que quan vam crear Digue-li X i el producte estrella havia de ser X-Table, però nosaltres, els professionals que formem part de Digue-li X, portem molts anys en l'audiovisual i en els interactius. Abans fèiem sistemes de publicitat digitals, fèiem sistemes de control per videomarcadors i sistemes d'instal·lació de pantalles de LEDs, i una mica sempre hem volgut el punt aquest, no? Multimèdia, audiovisual, però sobretot el punt interactiu. O sigui que sempre hem intentat estar a l'últim en tecnologia en quant a poder interactuar en el seu moment amb SMS, després perquè ho connectava amb Bluetooth, després perquè va arribar tots els sensors de proximitat. O sigui que sempre estem fent instal·lacions en què l'audiovisual és important, però sobretot és important lligar-ho amb l'interactiu. I els objectius que us marqueu per aquest any, per aquest nou any, per aquest 2013, a nivell empresarial, em refereixo, Toni? Doncs el 2013 per nosaltres ha de ser el salt del creixement i de la capacitat per produir més en sèrie, no? Perquè nosaltres estem produint les X-Table, es fan sota comanda, tenim la capacitat de produir aquí a Barcelona, perquè tenim 2 plantes de producció en funció dels materials amb els que treballem, però el repte de cara al 2013 és aconseguir estandarditzar la producció d'una manera que ens permeti fer-ho més seriat, no? Llavors aquest és un dels reptes, créixer en unitats instal·lades i en capacitat de producció, estem fent ara rondes de finançament i informant-nos de cara al 2013 a veure com podríem créixer, i per una altra banda l'altre repte seria la internacionalització. Perquè, per exemple, Apple no s'ha posat en contacte amb vosaltres en aquest sentit? Doncs no, de moment no, estem esperant la trucada. Ja firmaries, no? Ja firmaríem. Jo crec que una mica per nosaltres és una inspiració, no? El fer tecnologia, però fer la tecnologia amb un valor afegit, cuidant molt els detalls i cuidant molt la qualitat. O sigui, nosaltres, evidentment, amb la nostra dimensió no podem competir amb grans multinacionals o fabricants que facin moltes unitats a l'any. Llavors nosaltres el que hem d'aconseguir és que les unitats que fem tinguin una qualitat molt bona, no? Doncs això podria ser un referent, seria Apple. Perquè amb quin sistema operatiu treballa X-Table? Com us comentava, l'avantatge que tenim és que podem funcionar sobre qualsevol de les plataformes existents, Windows, Linux
o hi ha iOS de Mac, i inclús amb Android tenim algunes instal·lacions fetes. Doncs Toni Mayorgas, director executiu de Digalix, moltíssimes gràcies avui per acompanyar-nos des dels estudis de la xarxa Barcelona i que passis un molt bon Nadal. Moltes gràcies, igualment. La tarda, a la ràdio de la xarxa, amb Marina Romero.